Camprodon serà enguany una de les seus del Clownia Festival i celebrarà la jornada inaugural d'aquest certamen. Coincidint amb la Festa Major de Sant Patllari, els grups Muchacho i Los Sobrinos, Gertrudis, Atupa i Pedapausa actuaran al municipi el dijous 22 de juny. La Festa Major de Sant Patllari, com bé sabeu, sempre és el 21, el 22 de juny, i aquest any les dates que nosaltres ja vam aprovar per ple coincidien plenament amb les que proposava el Clownia dintre el seu festival. Llavors aquí teníem un xoc, com aquell que diu, de dates, i els treballs han sigut en trobar una convergència que sigués profitosa per les dues vessants, tant pel festival com per Camprodon i la seva Festa Major. Això s'ha transformat en que Camprodon estarà aquesta primera seu del festival i que començarem el 22 amb un concert a la plaça de la Vila i començant, com aquell que diu, el Clownia a la nostra Festa Major, a la Festa Major de Sant Patllari. I els 3 dies següents acabaran sent el que és pròpiament el festival i el poble de Sant Joan.